El Montseny, una experiència. El Montseny Reserva de la Biosfera és un mosaic de paisatges mediterranis i centreeuropeus situat a tocar de grans conurbacions metropolitanes. La seva biodiversitat extraordinària i la petjada cultural que l'home hi ja ha deixat al llarg del temps presenten un valor universal que ha inspirat artistes, intel·lectuals i científics i que desvetlla l'emoció de les persones que el visiten. Una reserva de la biosfera comparteix amb la Convenció per a la salvaguarda del patrimoni cultural immaterial la voluntat de fomentar el desenvolupament sostenible. El Centre UNESCO de Catalunya impulsa l'any 2009 el projecte Metodologia per l'inventari del patrimoni cultural immaterial a les reserves de la biosfera, com a confluència de dos programes de la UNESCO, la Convenció per a la salvaguarda del patrimoni cultural immaterial i el programa sobre l'home i la biosfera. La Convenció estableix l'obligació dels estats d'elaborar inventaris del patrimoni cultural immaterial, però no concreta com fer-los. Aquest projecte constitueix una eina pràctica per realitzar aquests inventaris en reserves de la biosfera i per extensió en altres espais naturals protegits. Al món hi ha 580 reserves de la biosfera, 42 de les quals es troben a Espanya. La reserva de la biosfera del Montseny és l'única que hi ha a Catalunya va ser declarada l'any 1978. Una reserva de la biosfera és una àrea creada per integrar la conservació de la biodiversitat i el desenvolupament econòmic i social de les comunitats locals. Es tracta d'establir una relació equilibrada entre les societats humanes i la natura, de manera que esdevinguin exemples pràctics de desenvolupament sostenible. Per al Montseny, aquest projecte representa un gran pas endavant per a la integració del patrimoni material cultural en el desenvolupament sostenible. Aquest projecte ha comptat amb la col·laboració del Parc Natural i Reserva de la Biosfera del Montseny, del Museu Etnològic del Montseny i de la Direcció General de Cultura Popular i Tradicional de la Generalitat de Catalunya. També ha rebut, entre d'altres, el suport de la Fundació Biodiversitat del Ministeri de Medi Ambiente i Medio Rural i Marino, de la Direcció General de Participació Ciutadana de la Generalitat de Catalunya i de la Xarxa Mundial de Reserves de la Biosfera. L'objectiu general d'aquest projecte ha estat contribuir a la salvaguarda del patrimoni cultural immaterial com a part fonamental del desenvolupament sostenible. Els tres resultats del projecte demostren que s'ha assolit. Els resultats han estat una metodologia per elaborar inventaris, l'inventari del patrimoni cultural immaterial del Montseny i un document sobre la contribució al desenvolupament sostenible del patrimoni cultural immaterial. La metodologia posa un èmfasi especial en dos aspectes. El marc general de salvaguarda del patrimoni cultural immaterial on s'ha de situar l'inventari i la participació àmplia de persones, entitats i institucions del territori. Donada la gran escassetat de referents concrets sobre inventaris basats en la Convenció, ha estat necessari un aprofundiment d'alguns aspectes teòrics. En aquest sentit, les aportacions d'experts del camp de l'antropologia, de la conservació de la natura i del desenvolupament sostenible han estat molt enriquidores. El document publicat, disponible en català, castellà, anglès i francès, divideix el procés en quatre fases i inclou uns requadres on s'expliquen aprenentatges concrets de l'experiència del Montseny. la participació de prop de 150 persones, entitats i institucions del Montseny ha permès identificar 279 elements del patrimoni cultural immaterial. L'inventari del patrimoni cultural i material del Montseny tindrà el seu punt de partida a l'inventari del patrimoni etnològic del Montseny, que va tenir lloc entre els anys 1995 i 1999 a partir d'aquí, dels elements que van aparèixer en aquest primer inventari, hi ha hagut una tasca de treball de camp important per tal d'identificar quins elements podrien formar part de l'inventari del patrimoni immaterial i al mateix temps, a través d'aquest propi treball de camp i a través del procés de participació, hi ha hagut un treball també d'identificació i a més al mateix temps de resolució de dubtes que haguessin pogut sorgir en aquest primer inventari. L'inventari del patrimoni cultural i material del Montseny és un primer pas molt important en base als criteris de la Convenció de cara a la salvaguarda d'aquest riquíssim patrimoni i al mateix temps és un punt de partida molt important de cara a futures actuacions. El projecte ens ha permès comprovar que tots els elements del patrimoni cultural i material poden arribar ajudant-se amb el desenvolupament sostenible. Tot això depèn de la gestió que se'n faci. No tots els elements del patrimoni material cultural contribueixen de la mateixa manera a aquest desenvolupament sostenible, per això el que s'ha fet és una classificació en funció de quina categoria i subcategoria aquests elements poden contribuir amb totes les tres vessants d'aquest desenvolupament, en la dimensió social, ambiental i econòmica. El projecte d'inventari del patrimoni cultural material del Montseny representa el primer pas de l'aplicació de la Convenció del Patrimoni Material de la UNESCO a la zona del Montseny. I no és un projecte tancat i finalitzat, sinó un projecte obert i amb una clara projecció de futur. Obert en el sentit que l'inventari ha d'estar en permanent procés de revisió, ampliació i actualització a través del lloc web que el recull, a través de les institucions que han coordinat el projecte i, sobretot, a través de les, dels dels grups i les persones del Montseny que generen i que participen de les manifestacions de patrimoni immaterial. I és un projecte de futur, perquè allò que el guia i el motiva no és una altra cosa que la seva incidència en la millora del desenvolupament cultural, social i natural del Montseny. El projecte dut a terme a la reserva de la biosfera del Montseny vol servir d'exemple per a altres territoris del nostre país i d'arreu del món.